Deixar de fumar té beneficis immediats per a la salut i també a llarg termini. Després de 10 anys, la taxa de mortalitat per càncer de pulmó és aproximadament la meitat de la d'un fumador. I passats 15 anys, el risc de malalties del cor és d'un no fumador. Aquest any de pandèmia, on fumar multiplica per 2 el risc de complicacions de la Covid-19, més que mai és important conscienciar-se de la importància d'abandonar l'hàbit del tabac. I com diu el lema d'aquest any, deixar de fumar la teva altra vacuna. Des de Viladecans volem encoratjar a tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin deixar de fumar i sumem esforços entre tots els equips sanitaris de l'Hospital de Viladecans, del Centre d'Assistència Primària i de l'Ajuntament, generant programes de sensibilització per potenciar una vida saludable i activa.